també sí, sí. Aquesta festa, a part del que representa la tradició en record d'aquesta tradició que tenim de poble de pescadors, també és un impacte i és molt important a nivell turístic i a nivell de promoció, no? En el camp de la gastronomia com en el camp turístic en general. Per tant, la veritat que és molt important poder celebrar aquesta festa any darrere any. La veritat que la valoració és molt positiva perquè la gent ha participat moltíssim, ens ha acompanyat el temps i estem en una època turística ja de l'estiu que hi ha molta gent també de fora, no? I bueno, avui és el punt final, no? La cluenda d'aquestes festes del Carme amb el castell de foc i la processó del Carme, no? Una tradició de molts anys i que certifica, no?, que som aquest poble pescador, aquest poble de la Mediterrània, aquest poble mariner que manté aquest encant que té com a poble de pescadors. La participació ha sigut molt, molt àmplia, igual que les festes majors també de Sant Joan, perquè el temps ens ha acompanyat moltíssim i hi ha hagut molta activitat de cara al carrer, molta activitat que s'ha fet alguna petita innovació i la gent s'hi ha volcat moltíssim en aquests dies de festa major.